car tots aquells que els deixa el temps, de Jaume Gasull. Car tots aquells que els deixa el temps i ja no els vol, amb lo garbell peixquen lo sol si el temps segueixen. Doncs, puig los vells gens no coneixen, forçat serà que els alarguem donant la mà per guiar-los. Però, si vull desenganar-los, no m'encreuran. Ans, crec que poc m'agrairan tot quan fara. Però un moreno, per ma fe, perquè és discret, almenys, crec jo, algun poquet, ho metrà en compte i ho lavarà d'aquell vescompte. Més general, procurador i principal m'han dit què hi és. I fins aquí ho ha de fes i bé portat. Si també n'ix son advocat, pon els dirà. Heu escoltat, car tots aquells que els deixa el temps, de Jaume Gasull.